Molt bé, doncs com us deia, aquest segon seminari és sobre electrificació de consums tèrmics i gestió de la demanda elèctrica. La temàtica aquesta neix de l'interès del grup de treball de la xarxa sobre transició energètica local i justa, que sou una sèrie d'ajuntaments que formeu part d'aquest grup de treball, i en la sessió que vam fer de preparació doncs, dels temes que interessen per aquest mandat, per aquest any, doncs, a través d'una primera ponència que vam fer una conversa amb en Daniel Pérez, del director de l'Energètica, doncs va identificar com un d'aquests reptes, un dels temes que als ajuntaments doncs, us interessava més tractar en aquest moment, doncs, per la situació de preus del mercat de preus, per la situació dels canvis que suposen doncs, la retribució de les instal·lacions d'energia solar especialment. I doncs, jo particularment vaig aprendre aquest concepte de la corba d'ànec i per això vam il·lustrar a la sessió d'aquest seminari amb aquest retall d'aquesta imatge de la corba d'ànec, no? Que és aquest fenomen de que els preus en les hores punta de producció solar doncs, cada cop estan més baix fins pràcticament en algun lloc ja comencen a pregar el zero. Si no, no sé si entreu els experts, si això pot arribar a ser en números negatius o no, o això. Però, per tant, en resposta justament a aquesta situació que a poc es va donant i que doncs, a mesura que s'incorpora més energia solar fotovoltaica i més energies renovables en les hores aquestes més diurnes en el mercat elèctric, doncs, evidentment, això va modificant doncs, tot plegat i, per tant, l'electrificació dels consums tèrmics i la gestió de la demanda elèctrica doncs, es veien com dues eines fonamentals per incorporar en aquest nou marc, en aquesta nova situació. No? Doncs, l'objectiu de la jornada ve d'aquí. La sessió, com us deia, l'enregistrarem. Tindreu la documentació de les ponències tant d'avui com de la sessió de dimecres, també a la mateixa hora. I per part nostra doncs, tenim el suport d'Ecoserveis, que a part de dinamitzar avui la sessió, doncs, la Unió a l'Esquerra també ens fa la relatoria i el recull de les principals idees i que això també ho tindreu uns dies passats. La sessió la fem conjuntament en col·laboració amb la Diputació de Barcelona i amb la col·laboració també de l'Institut Català d'Energia, doncs, que també agraïm sempre el seu suport. I per tant, simplement per acabar, indicar-vos que la propera sessió serà a l'octubre, que tenim aquí les dates, que una mica dona continuïtat també en part al cos que parlarem avui i dimecres, que és la part més de l'emmagatzematge de l'energia, i quedarà una darrera sessió per desembre, que encara hem d'acabar de definir el tema, que ja us informarem. Les persones que esteu inscrites al conjunt del cicle, doncs no cal que us torneu a inscriure, us farem arribar la informació, i si no us heu inscrit, us enviarem una informació per si us voleu apuntar a la propera sessió. Doncs per part meva res més. Agrair-vos això l'assistència i ara sí que dono pas a l'Aniol perquè us explico una mica el programa d'avui. Perfecte, doncs moltes gràcies, Enric. Avui, dins del marc doncs, del cicle de seminaris tècnics no?, sobre la transició energètica justa i local, ens toca el que és l'electrificació de consums tèrmics i gestió de la demanda elèctrica. Avui, precisament, és l'electrificació, perquè com que venim d'una generació que venim de sèries Netflix, ens agraden aquests guions tan ben muntats, doncs avui farem electrificació, quines les perspectives, sobretot a nivell europeu, en aquest sentit, què és el que ens demanen, quins suggeriments podem aplicar dins d'aquest àmbit, i això ens ho presentarà l'Alfons Ventura de Green Building Council, que donaré pas després. Després el Lluís Moré ens explicarà exactament què és això de l'electrificació dels consums tèrmics i també en un aspecte molt important, que és el de la mobilitat, que l'hem posat perquè creiem que també val molt la pena fer-lo. I després la Maria Manzano ens explicarà l'estratègia per la creació d'aquests plans de calefacció i refrigeració en un àmbit molt més detallat a través d'un informe que va publicar Fundació Renovables, que la veritat és que ha despertat molt, molt, molt d'interès. Si no us heu apuntat, penseu que dimecres hi ha la gestió de la demanda. Avui el que farem és l'electrificació, és a dir, escolta, què hem de fer per començar a electrificar aquests consums tèrmics, què implica això a nivell de municipi, i un cop ho haguem fet, clar, com ho gestionem tot això, perquè no només és qüestió de posar cables i canviar calderes per aires acondicionats, sinó que també cal saber com gestionar la demanda. Per tant, si us interessa el tema, dimecres que ve, d'aquí dos dies, teniu tot aquest seguit de ponències molt interessants també, que us convido a anar. I bé, què farem avui? En aquest sentit, donaré pas ara a l'Alfons. L'Alfons Ventura presentarà la descarbonització d'usos tèrmics en l'edificació, sobretot en els aspectes de les novetats en el marc regulatiu europeu. Ell és arquitecte, és consultor de sostenibilitat a l'edificació i és membre de l'equip de desenvolupament i projectes del Green Building Council a Espanya.
Coordina, a més, a nivell intern la certificació DGNB System S i el projecte More Life to Levels, on està treballant conjuntament amb altres tres Green Buildings Councils europeus, l'alemany, l'austríac i el danès. Moltes gràcies, Alfons, per la teva presentació. Estic convençut que serà superinteressant per als assistents i et dono pas, quan vulguis pots compartir pantalla i començar. Moltes gràcies a l'organització per convidar-nos i als assistents. Veu correctament ara, veritat? Sí. Va. Doncs, com comentava l'Aniol, jo parlaré del marc regulatiu europeu, fonamentalment de la directiva d'eficiència energètica i la d'eficiència energètica d'edificis. Us explico breument per a qui no ens conega, qui som el GDC, el Green Building Council d'Espanya. Som una organització sense ànim lucratiu que formem part d'una xarxa global que està a més de 75 països, un sol consell per cada país i hi ha un nombre d'uns 45 membres a nivell global. I també formem part de Climate Positive Europe Alliance, que és una organització formada per més GBCs europeus i altres institucions per a nivell europeu, diguem, influir-ne en les polítiques europees. Bé, treballem a partir del nostre marc d'acció, que consisteix a detectar els desafiaments globals actuals, com el canvi climàtic, la pèrdua de biodiversitat, el cost de la vida, etc. Portant, detectant quines urgències hi ha a l'edificació, a l'entorn construït, com podria ser doncs, l'economia circular o la salut, que deriven dels desafiaments globals, i treballem a diferents escales, territori, ciutat, edifici i materials. Prenem diferents palanques, com ara la regulatòria de la que parlarem avui, també el finançament, comunicació, capacitació, innovació, medició. Tenim una eina de medició de sostenibilitat d'edificis verde, que és prou coneguda, i sobretot la col·laboració entre els diferents agents. I amb això pretenem ajudar al canvi de model i facilitar una societat més resilient al canvi. Bon, sobre la nova directiva d'eficiència energètica, en general, no en particular d'edificis. Totes dues formen part d'un marc més ampli a nivell europeu, que seria el Green Deal, el Pacte Verd Europeu, i el darrer paquet del Fit for 55, l'objectiu 55, que cobreix àrees molt diverses, com ara el repartiment d'esforços entre els països, el comerç d'emissions, fins i tot el mecanisme d'ajust de CO2 a les fronteres, no? Però inclou també aquestes dues que veurem avui, la directiva d'eficiència energètica i la d'eficiència energètica als edificis. Quant a la primera, la directiva d'eficiència energètica, directament sobre l'edificació sols tracta alguns punts molt localment, no? Un punt interessant és aquest dels plans locals de calefacció i refrigeració, que comentarà després Maria, per a municipis de més de 45.000 habitants. I pel que fa als usos tèrmics en l'edificació, no? el que diu un poc vagament és que s'haurà de aspirar a substituir els aparells de calefacció i refrigeració poc eficients als organismes públics per altres més eficients, amb l'objectiu de progressivament eliminar els combustibles fòssils. També afegeix uns requisits per a la contractació pública, fonamentalment al moment d'adquirir nous edificis o nous contractes de lloguer. Tots aquests edificis hauran de complir els criteris del consum quasi. I per últim, definir també el que és un sistema eficient de climatització de districte, la qual cosa serà important, com veurem després, per a la directiva d'eficiència energètica d'edificis. I estableix uns requisits per a de 2075 al 45.
amb l'idea d'arribar a 2050 amb el 100% d'energies renovables, sols energies renovables i calor residual, una combinació d'aquestos. Mentretant, admeteix una certa cogeneració i progressivament exigeix que sigui cogeneració d'alta eficiència. Bé, la nova directiva d'eficiència energètica ja dels edificis, recentment aprovada, el que ens introdueix és el concepte de l'edifici d'emissions zero, el CER, que serà obligatori a partir de 2030, com ho veurem, en general. Bé, teníem l'anterior directiva que parlava de l'edifici d'energia, de consum d'energia quasi nul, l'ENCER, i ara passem a un edifici d'emissions zero, el CER. Ho he dit, sí. I tenim una estratègia nacional de renovació, l'ARS, que planteixem unes línies d'acció i passem a un pla nacional de renovació ja amb compromisos i finançament concretament explicitat. Passant d'uns incentius a la renovació ja a unes normes mínimes d'eficiència energètica i especialment per al terciari, on se concreten d'una manera molt definida. I dins d'una regulació només en la fase operativa, durant l'ús de l'edifici, hi ha una consideració de tot el cicle de vida. Per tant, aquesta directiva pot ser clau per aconseguir els objectius de neutralitat climàtica pel que fa a l'edificació, és clar, si s'implementa d'una manera ambiciosa i eficient. Ara se'l torna un poc del debat amb les administracions nacionals per a dirigir la seva implementació en aquest sentit. Bé, com a... De moment, no? en una primera fase, aquesta directiva també contempla l'edifici de consum quasi nul, val? Definit amb un nivell d'eficiència molt elevat, que vindria a ser el compliment del codi tècnic, com ja sabem, no? l'ENCEP. I bo, ens diu que aquesta quantitat d'energia quasi nula ha de venir en bona mesura procedent de fonts renovables. Això ho tindrem fins a desembre del 29, val? Per a edificis nous i rehabilitacions profundes. Podria ser que, entretant, pel camí, el codi tècnic que està previst per al 2026 ja canviarà un poc l'exigència, també un poc perquè la definició d'aquest nivell òptim de rentabilitat que han de complir aquests edificis en CER, la metodologia de càlcul canvia, l'ha de definir explícitament la comissió. I bueno, la directiva parla de que ha de tenir ja en compte costos d'externalitats, diguem, ambientals i sobre la salut. Val? Lo qual, bueno, això implicarà probablement un nivell més restrictiu, no? d'emissions. Fins i tot per a aquests quasi. Val. I per a l'edifici d'emissions zero, és un edifici amb una eficiència energètica molt elevada, que té que ser com a mínim un 10% inferior al quasi nul, val? Quan, pel que fa a la demanda, i que requereix zero o una quantitat molt baixa d'energia, sempre procedent de fonts renovables o lliures de carboni, i o d'un sistema eficient de climatització de districte. Per això era important, no? Perquè així, diguem, és l'únic buit que queda per a temporalment seguir usant a nivell de districte almenys sistemes de cogeneració que siguin molt eficients, etcètera, amb fòssils. Però pel que fa a les emissions in situ, permet zero emissions de combustibles fòssils in situ. I aquest edifici genera una quantitat molt baixa, zero o molt baixa d'emissions operatives, val? Del conjunt de gasos d'efecte hivernacle en la fase operativa. És a dir, que mentre la xarxa s'electrifica, es permetrà que l'edifici estigui generant les emissions associades a la producció d'energia a nivell nacional. No? I s'haurà de definir estrictament quina és aquesta quantitat també, no? En funció de com s'electrifica la xarxa. Però, insistis, in situ, produïdes in situ, zero emissions de carbon. No? I bo, també es diu que aquests edificis han de reaccionar a l'exterior i consumir d'una forma adaptativa, de certa manera que han d'estar sensoritzats. No? I bo, hi ha un calendari d'adaptació a 2028 ja per als edificis nous de les administracions públiques o rehabilitacions profundes, 2030 tots els edificis nous, siguin o no de l'administració pública, i la idea és que per al 2050 fins i tot els edificis existents siguin de zero emissions.
Bueno, també com a instrument contempla el que havíem parlat de les normes mínimes d'eficiència energètica, que consisteix en exigir als edificis existents un requisit concret d'eficiència energètica. De com a part d'un plan de regeneració, com un ARRU, per exemple, o quan hi ha un punt d'activació al mercat, no? Com una venda o un alquiler, etc. No? Per als edificis no residencials, i es fixa que per a 2030 s'haurà de renovar aquells que estan per baix del 17% menys eficient dels valors de 2020, i per a 2030 hauran de ser ja el 26%. Val? I s'ha de definir la ruta des d'aquest moment, des del 2033 fins al 2050. I per als residencials no es fa diguem, edifici per edifici, sinó el requisit afecta al conjunt del parc edificatori. Val? És semblant, no? Tot el parc immobiliari haurà d'estar per damunt del 17% més ineficient en 2020, val? En aquest moment, hem de dir, no? I per al 2035 haurà d'estar per baix del 20 o el 20%, 22%. No? Per a que aquestes actuacions tinguin un efecte en el mercat d'edificació i no deixin a ningú enrere, no? I no siguin sols a unifamiliars de luxe i aquestes coses, no? per a qui les pot pagar, s'exigeix que el 55% de la reducció es produeixi en el 43% dels edificis menys eficients residencials. Va? És a dir, els que estan en pobresa energètica i, bueno, i en els que també la renovació sortirà més efecte, clar. Bé, també compta amb un pla nacional de renovació, o sigui, exigeix que cada membre, estat membre, presenti a la comissió un pla nacional de renovació que ha d'incloure una fulla de ruta amb fites mesurables cada dècada, les polítiques per aconseguir-ho, i allà és on es fixaran els límits de demanda i d'aquestes emissions per a l'edifici de zero emissions. Emissions indirectes, no, mai ni directes in situ. També aquestes normes mínimes d'eficiència energètica que queden un poc també vagues, no? Perquè aquest 20%, no? O 16%, quin nombre és, no? Quina lletra és o com ho portem a terme. I una trajectòria de renovació per als edificis residencials. Això, el primer esborrany del Pla Nacional ha d'estar ja presentat a la comissió l'any 2025, l'imminent, i el primer pla ja en funcionament el desembre del 26. Cada 5 anys s'haurà d'actualitzar junt al PNIEC, el Pla Nacional d'Energia i Clima. Bé, també hi ha un calendari amb disposicions per a la generació d'energia solar. Entenc que la resta de ponents incidirà més sobre aquest tema. I altre tipus de disposicions. Hem parlat de la limitació als fòssils in situ, però també hi ha una limitació a la subvenció de calderes de combustibles fòssils per allà, per a 2025, i una limitació a la venda de calderes de combustibles fòssils per al 2040. També parla del passaport nacional de renovació, i s'ha de crear una base de dades nacional, les finestres úniques, no? Directes per al ciutadà per a tramitar la renovació, una base nacional de certificacions energètiques, la mobilitat sostenible, de la que ara parlaran també, i bon, en definitiva, un marc regulatori enfocat clarament a la descarbonització dels edificis. També inclou una perspectiva de cicle de vida. Serà obligatori mesurar el potencial de d'escalfament global, és a dir, la petjada de CO2 de tot el cicle de vida per als edificis nous de més de 1.000 metres quadrats a partir del 28 i per a tots els edificis a partir del 2030. Per a la qual cosa, l'Estat publicarà a 2027 una fulla de ruta amb els valors límits que s'hauran d'aplicar a partir de 2030. Vale. Partint d'aquesta situació i tenint en compte que la calefacció, d'entrada que l'edificació suposa un 30% de les emissions nacionals, un 30% del consum nacional d'energia aproximadament, un terç, i un quart, un 25% llarg de les emissions de CO2, corresponen al sector residencial, i que d'aquesta part, dos terços de l'edificació corresponen al sector residencial
i altres dos terços concretament a la calefacció i a l'obviament sanitari. Diguem, és un paquet molt important, junt a la plataforma de descarbonització de calefacció i l'aigua calenta, coordinant-la per ECODES i amb altres membres de la indústria i de la societat civil, hem creat una fulla de ruta de descarbonització per a la calefacció i l'obvia calenta sanitària a nivell nacional. Partim d'una situació de crisi climàtica, on el que destaca més és una falta d'ambició. Amb les polítiques actuals cal esperar increments de temperatura inacceptables, ens aniríem, amb les polítiques actuals, ens aniríem cap a un escenari vora dels 3 graus i, per tant, és necessari un canvi radical en els esforços per a fer front a la crisi climàtica. No? Així tenim la diferència, no? de l'ambició a la situació, o sigui, de la situació a la que tenim que arribar per a un grau i mig en les polítiques actuals, no? És l'ambition gap que tenim ara, a hores d'ara. Bé, el que hem fet és una ruta de descarbonització que contempla les emissions acumulades de tot el sector residencial, d'aquests usos tèrmics, però també contempla encara que no es tracta directament la resta d'usos, endolls, etcètera, no? de residencial, les cuines, etcètera, val? per a acumular-les globalment i tenint en compte també les emissions que crearan la nova edificació i la rehabilitació d'edificis. I partint del pressupost de carboni que té l'Agència Internacional de l'Energia per a limitar la temperatura global a 2050 a un grau i mig. No? Aleshores, podeu veure l'escenari que seria el tendencial, sense fer res. Els plans nacionals a dia d'avui establerts, que ni siquiera estan tampoc 100% desenvolupats, ni tan sols. En un escenari del sector amb uns certs compromisos un poc avançats. Un escenari que diguem de desenvolupament sostenible que consistiria que ens duria una temperatura un increment de temperatura global de 2 graus i descarbonitzaríem en compte de 2050 a 2070 i si realment volem a 2050 descarbonitzar i mantenir la temperatura global a un grau i mig, aquesta curva tan dràstica seria la que hauríem d'adoptar per a mantenir el pressupost dintre dels valors establerts per l'Agència Internacional de l'Energia. Per tant, el que es tracta és de doblegar aquesta corba, no? de la tendència actual fins al pressupost que ens podem permetre. No? I com veieu, hi ha un pic molt fort a 2030 del que ens podem permetre, no? d'emissions. Tenim que reduir-les en eixa franja. No? Després ja pràcticament es mantenir fins a descarbonitzar totalment o quedarà remanent allò que no es puga. No? Per tant, hi ha que fer cal fer una millora d'equips tèrmics, una substitució dels que no siguin renovables amb la data de 2030, val? I fins i tot millorar els existents, tot i que siguin d'elèctrics o de biomassa, per altres de millor rendiment, si volem arribar a aquest escenari. En definitiva, un abandonament dels combustibles fòssils, completament deixar de costat el gas natural, el gasoli i el GLP a un ritme frenètic, no? vertiginós. Hem de passar d'un 70 a un 73% de calefacció i aigua calenta sanitària que tenim actualment a un 0% en 2050. Tots els escenaris, en veritat, impliquen aquesta disminució més o menys cap a 2050, 2070, però l'important és que és el conjunt d'emissions acumulades, és l'àrea d'aquesta gràfica. No és el mateix anar a aquest ritme en tota aquesta globalitat d'emissions, no? que reduir-lo a aquesta altra curva, que és el que ens duia a un escenari d'un grau i mig. Val. Per assolir-ho, la fulla estableix una sèrie de fites, la majoria de les quals s'han de dur a terme en els primers anys, abans de 2030. És òbviament necessari aprofitar el parc edificatori existent, que s'ha de transformar i disminuir dràsticament també les seues necessitats energètiques. Primer que res, hi ha que reduir la demanda. Efficiency first, no? El principi de la... que la Comissió Europea sempre se fica per davant, no? És imprescindible descarbonitzar el mix elèctric, va? Perquè si no, no serà possible descarbonitzar el conjunt residencial.
també la producció de materials de construcció i dels propis equips de climatització. Val? I s'ha d'afavorir una diversificació de solucions tècniques i de fonts energètiques. I potenciar les xarxes de districte per la seva flexibilitat i les zones. Teniu així l'enllaç a la fulla de ruta, suposo que ho volen posar també pel xat. I, finalment, el que veiem és que la ciència ens sorgeix, no, a adoptar l'escenari més ambiciós, si volem evitar les conseqüències més dramàtiques del canvi climàtic, i que els esforços s'han d'implementar ja perquè comencen a notar-se a 2030. Segons el Panell Internacional per al Clima, el 2025 ha de ser l'any pic d'emissions a l'atmosfera a nivell global, i l'esforç ha de ser compartit, no? Abordant tots els sectors i fons a la mateixa urgència i intensitat, no? Com ara veurem la mobilitat també, o la pròpia generació d'energia. I això seria tot. Moltes gràcies. Súper. Qui sàpiga fer servir Teams, que sapigueu que teniu un botonet de reacciona i si fiqueu aquí uns aplaudiments sempre queda superguai, perquè si no és com molt fred això de l'online, no? Hauríem de començar a fer, no sé, bravo, fer així a les càmeres. Agraeixo moltíssim, per cert, la gent que té la webcam posada, perquè llavors fa molt goig, eh? Nosaltres que després hem d'agafar un pantallasso, si veus allà tota la gent... ostres, bueno, mira, veu, fa goig, totes les mans aquí sortint per avall. Doncs, Alfons, moltes gràcies per la presentació, molt interessant. Aprofitem per comentar també de que les presentacions estaran disponibles a la web de la Diputació, dins del que és el propi cicle. L'Enric ha posat l'enllaç en el chat i també podeu trobar l'enllaç del full de ruta que ha esmentat l'Alfons de Green Building Council, que ha estat presentada fa relativament poc i que és molt interessant. Perfecte, anem molt bé de temps. Passarem a la següent presentació. Per tant, dono pas a Lluís Moré i Forns. Ell és el cap de l'àrea d'eficiència energètica de l'Institut Català d'Energia i presentarà el següent pas, no? És anar una mica més al detall, és que és l'electrificació exactament dels usos tèrmics dins dels àmbits dels edificis i també molt interessant que representa l'electrificació en el món de la mobilitat. Ell és enginyer químic, té un postgrau en energies renovables, climatització, gestió de projecte i finances. No sé si hi ha un postgrau que faci més coses, però ja té aquestes quatre. Són uns quants. Són uns quants. Té 23 anys d'experiència en l'administració pública i actualment és responsable, i aquí he d'agafar aire, de l'impuls de la mobilitat elèctrica, l'infraestructura de recàrrega, del registre de la certificació energètica dels edificis, de promoure la rehabilitació energètica d'edificis, de projectes d'eficiència energètica al sector industrial i del sistema CAES de certificats d'estalvi energètic. No m'estranya que tinguis molta feina, la veritat. Lluís, moltes gràcies per presentar aquesta ponència i endavant. Tu mateix comparteix la pantalla. Molt bé. I aprofito per dir que si teniu alguna pregunta podeu passar-la pel xat i si esmenteu a qui la dirigiu, molt millor. Moltes gràcies. Molt bé. Pantalla compartida. Us poso aquí al costat. Sí. I ara la meva principal responsabilitat és superar aquest encostipat, que el tinc encallat des de fa unes setmanes, i afrontar bé l'estiu. Doncs continuem amb el que ha comentat l'Aniol i després d'aquesta primera presentació, doncs una mica el punt de vista de l'Institut Català d'Energia i entrant al detall amb algunes tecnologies o com electrificar aquests usos tèrmics relacionats amb l'àmbit de l'edifici i mobilitat que cada cop estan més vinculats entre ells. A veure si això funciona. Correcte. El primer de tot, una mica situar-nos per sempre entendre una mica com estem arribant a aquest punt. I aquí una infografia de Climate Targets on veiem una miqueta aquesta evolució des d'aquell històric 20-20-20 que teníem objectius pel 2020 i després tota l'acceleració que ha patit la normativa europea degut a l'emergència climàtica, les conseqüències del canvi climàtic, on tenim aquests objectius pel 2030 que són ambiciosos i difícils d'obtenir. I l'objectiu final del 2050, que és aquesta descarbonització o climàticament neutral per a Europa, que és un repte majúscul, francament molt difícil d'assolir,
i que cal remar en moltes direccions i tots a la vegada, perquè si no això no ho aconseguirem. Vull dir que realment aquí hi ha molta feina per l'administració, pels ciutadans, per les empreses, per tothom. Què representa això o una mica per agafar consciència d'aquests objectius que anem fixant i en els papers i amb l'Excel doncs sempre tot és molt maco, però el que veiem és on estàvem el 2017 a Catalunya, on veiem com estava repartida aquest consum d'energia primària i podem veure que l'energia renovable és la verdeta, que està en un 6%, i per tant aquest 6% el que ha de fer és menjar-se tota la resta i hem de passar a el que tenim a la dreta, que és el 2050. On veiem que els canvis majúscul, que per tant el que cal és fer un canvi radical del mix energètic i per tant anem cap a aquesta electrificació en el fons perquè gairebé totes les tecnologies són, acaben donant energia elèctrica i és el que ens caldrà de cara al 2050 per assolir els objectius. Una miqueta el canvi de colors i de tecnologia és molt significatiu i en aquest cas doncs, hi ha molta feina a fer per poder assolir aquest escenari que és el que ens pot ajudar a complir els objectius. No només aquest mix energètic, sinó acompanyat de moltes altres actuacions, com ja s'ha comentat una miqueta amb la primera presentació, que cal fer moltes actuacions en paral·lel per poder arribar. Quin és l'objectiu de tot això? Doncs en el fons sempre és el mateix paraigües que engloba totes les actuacions que anem fent. El que ens cal és reduir les emissions de CO2 per reduir així l'impacte d'aquest CO2 al clima i sortir d'aquesta emergència climàtica i evitar que el planeta es vagi escalfant amb totes les seves conseqüències. Per tant, el que ens cal és sortir d'un escenari de referència, de continuar fent el mateix que estàvem fent i el que ens cal és canviar la indústria, els edificis i la mobilitat tecnològicament i també amb hàbits de consum per aconseguir reduir les emissions de CO2 i sortir una miqueta d'aquesta situació amb la que estem vivint els darrers anys i els seus impactes. La Proencat, que és un document que podeu trobar a la pàgina web de l'ICAEN, que l'hem publicat fa un anyet i si encara no el teniu present, doncs una miqueta el que fa és aquest escenari de quines estratègies i quin mix energètic és necessari per complir els objectius. I en el fons l'exercici el que venia a demostrar és si fent el màxim que es pot fer, doncs així hi arribem. I la resposta és que sí, però realment cal fer-ho tot i cal avançar moltes línies en paral·lel. Llavors aquí ve la descripció una miqueta del que ens caldrà de cara al futur, doncs un sistema que és neutre en emissions, un sistema que sigui competitiu perquè el sector industrial i privat continua necessitant uns bons preus energètics, ha de ser eficient, ha de ser sostenible amb el sentit més global d'aquesta paraula, sostenible per les persones, pel medi ambient, per tothom. Hi ha d'haver, com sempre, la seguretat de subministrament. No podem tornar enrere, no podem patir mancances de subministrament en cap cas. Descentralitzat, distribuït, participatiu, inclusiu. Tots aquests canvis que ara ens podem permetre amb aquests nous sistemes i que, per tant, hi han de ser i ens han de permetre avançar cap a aquest nou punt de referència. Aquí no hi arribem de sobte, sinó que sempre m'agrada una miqueta contextualitzar. Vull dir que el primer informe del canvi climàtic és del 1988. Després hi ha molts anys en què els científics podríem dir que van avisant de les conseqüències que podrà tenir, però que ens movem molt poc. L'altre punt que tenim més al cap tots fixats és l'acord de París del 2015. I a partir del 2020, degut a les conseqüències que comencem a patir i degut a la pandèmia, degut a guerres, degut als conflictes amb els que estem, doncs apareix el Green Deal d'Europa el 2020, que ràpidament passa al Fit for 55 del 2021, que és reduir les emissions en un 55% el 2030. Amb la guerra d'Ucraïna passem al Repower per no dependre tant del gas el 2022. Ja s'ha comentat a la presentació d'abans que d'aquí acaba sortint la directiva d'eficiència energètica dels edificis amb l'ambició que té, que potser no hauria sortit tan ambiciosa. Nosaltres a Catalunya tenim una llei de canvi climàtic aprovada ja el 2017, que comença a quedar-se enrere, però els objectius que té continuen sent molt ambiciosos. L'Estat central, Espanya, acaba traient la llei 7/2021 de canvi climàtic. I en temes de mobilitat, doncs tenim una llei, una directiva de mobilitat sostenible i un reglament AFIR que s'ha publicat també recentment, que també el comentarem perquè impacta molt amb els punts de recàrrega que tindrem i, per tant, amb la possible electrificació de la mobilitat a tots els àmbits. És a dir, que totes les senyals o tota l'evolució de la normativa ens porta a la situació que estem, no hi arribem de cop,
però estem amb molta feina pendent per fer. Si parlem d'estalvi energètic, quines són les estratègies? Doncs estic segur que no descobri res per ningú, però està bé repassar-les. La primera de tot és reduir les necessitats de béns i serveis, i d'aquesta manera, doncs, evidentment, anirem molt millor. L'altra és l'economia circular, que se'n parla molt, però costa molt d'implementar i de maximitzar. Per tant, aquí encara tenim molta feina per fer. Com a mesures estructurals, doncs, canvis d'activitats o de productes cap a uns que aconseguim el mateix amb un menor consum d'energia. En el cas de transport, doncs, canvis modals, tant el que és per persones amb més transport col·lectiu i compartit i de mercaderies, a maximitzar l'ús del tren, i nous estàndards en construcció i rehabilitació que s'ha parlat anteriorment. I quan anem a tecnologies, doncs només ens queda anar a les tecnologies d'alta eficiència energètica, com parlarem avui, de bomba de calor i vehicle elèctric, i, per altra banda, millorar les tecnologies que ja tenim a dia d'avui, com els termoelèctrics o els motors elèctrics. Aquest seria una miqueta el resum del que ens cal. Més gràfics o dades una mica per ser conscients de la magnitud d'aquest canvi cap a l'electrificació. Doncs aquí veiem en com estàvem el 2017 i una mica el que necessitem arribar al 2050, on veiem per sectors, el primari, indústria, transports, serveis i domèstic, el salt que s'ha de fer de l'electrificació. El més significatiu podríem dir que és el del transport, doncs passem d'una dependència total dels combustibles fòssils a una gran electrificació, per tant d'un 1,5% a un 62%. Però com hem dit, amb el sector dels edificis podríem agafar serveis i domèstic, que estem al 67 o al 42%, doncs arribem gairebé en un cas al 100% i en l'altre superior al 80% d'electrificació. És a dir, que els canvis cap a l'electrificació que necessitem en tots els escenaris per complir els objectius del 2050 doncs estan argumentats i justificats. El que ens cal és començar a fer estratègies per accelerar aquesta electrificació. Els gràfics a vegades ens ajuden més a contextualitzar aquestes dades i el que veiem és aquest. És a dir, dintre del pes de l'energia elèctrica que tenim actual, com hauria d'anar guanyant aquest pes en relació a l'energia final, i veiem com fem aquesta progressió fins a arribar a un grau d'electrificació doncs, molt elevat per poder complir els objectius. Entrem ja en el cas dels edificis i aquest seria una miqueta el resum de com està el sector dels edificis. Són els responsables del 30% del consum d'energia en el cas de Catalunya i Espanya. Són responsables aproximadament del 25% de les emissions de CO2. Per tant, aquesta quota que ens cal amb tota la normativa que s'ha publicat doncs, anar-la reduint i desvinculant d'aquestes emissions. També per contextualitzar, doncs, són els responsables del 20% del consum de gas. També aquesta dada per mirar de reduir aquesta dependència del gas. I dades també per situar-nos quin parc d'edificis tenim. Doncs el 50% del parc és anterior al 1980, que sempre parlem d'aquesta data perquè és abans de que hi hagi una normativa edificatòria on es demana que hi hagi aïllament a les façanes i parets cobertes. Hi ha un 5% només dels edificis fets a partir del 2006, que també parlem d'aquesta data perquè és quan surt el primer codi tècnic de l'edificació. Entre el 1980 i el 2006 hi ha normatives, però no hi ha el codi tècnic. Per tant, el que es demana és algo, però és poquet comparat amb el salt endavant que es fa a partir dels codis tècnics de l'edificació. Un 1% només dels edificis existents té una certificació A o B. Els edificis existents, no els nous. Els nous es construeixen molt bé, però dels existents la qualitat que tenim en relació a la certificació energètica és molt baixa. Els nous edificis, podríem ja dir que gairebé el 100% dels edificis a partir del 2020, en el que veiem en el registre de certificació energètica, ja són gairebé 100% elèctrics. Per tant, ja hi ha aquesta electrificació del 100% d'aquests edificis, però estem parlant dels nous, que com veureu és molt poquet en comparació amb tot el parc existents. La normativa, com s'ha comentat anteriorment, el que ens diu és que els edificis han de ser de zero emissions a partir del 2030. Per tant, tot el que es construeixi a partir del 2030 hem d'aconseguir... Perdó, aquests ja ho seran amb la normativa un cop s'apliqui i el que ens cal és anar transformant el parc cap a aquests zero emissions. I la normativa també de la Directiva d'Eficiència Energètica el que fa és avançar cap a aquesta fi de l'utilització de les calderes de gas cap al 2040. Aquí una miqueta per ressaltar algun d'aquests quadrats que hem comentat. Això és la pàgina web de la Unió Europea, en el cas aquest dels boilers, de les calderes. I una miqueta el que veiem és que a partir del 2040 doncs, que s'acabin aquestes calderes, però ja des de dia d'avui podríem dir no hi pot haver cap ajut públic cap a qualsevol mena de combustible fòssil
per col·locar aquest tipus d'instal·lacions. Per tant, ara no hi ha cap prohibició, però el que podríem dir és que és l'inici del final d'anar reduint aquesta tecnologia en els edificis. Quan parlàvem del parc d'edificis, aquesta imatge també ajuda molt a situar-nos dels edificis. Com veieu, fins al 1980 tot el que està construït sense aquest aïllament pels edificis, per tant, amb poc ajut per aquesta banda per reduir la demanda. Després veiem el que s'ha construït del 80 al 2006 i després el que podríem dir que són edificis més nous on realment millora molt la reducció de la demanda energètica. Però, per tant, tot el que gairebé està construït, el que tenim és molta feina per endavant. Per això, en aquesta ProEncat, el que surt l'escenari és que, de cara al 2050, el 60% dels edificis o hauran de ser nous o hauran d'haver passat per una gran rehabilitació. Per tant, el tema de fer aquestes rehabilitacions profundes és una necessitat que ens cal tenir present, estructurar-la i que sigui habitual i no pas tan difícil o excepcional com veiem a dia d'avui, perquè la totalitat del parc ha de ser de zero emissions per poder assolir aquests objectius. Aquí veiem l'evolució de l'electrificació. Per tant, el que sobretot cal electrificar en el cas dels edificis, estem parlant de la calefacció i l'aigua calenta sanitària, on tenim un percentatge actual que estaria al voltant del 30 i hem d'aconseguir arribar o aixecar-lo fins al 80 amb el pas dels anys. Dit d'una altra manera, aquí veiem com es reprodueix el consum mig d'un habitatge a Catalunya i veiem en aquest pastís de l'esquerra doncs l'aigua calenta, aquest 18,2, i la calefacció, aquest 44, que majoritàriament a Catalunya es produeixen amb combustibles fòssils actualment. Doncs el que ens cal és convertir tot aquest percentatge en tecnologies elèctriques per poder cobrir això sense emetre aquestes emissions. La resta del pastís doncs ja és majoritàriament elèctric i, per tant, aquí no caldria fer masses canvis. Com evolucionarà o com preveiem que pot evolucionar el sector dels edificis? Doncs veiem aquest pic de consum d'energia al 2030, on veiem que la part més important és la calefacció. I, per tant, a partir de voltant d'aquestes dates, quan hi hagi una millora del codi tècnic, quan hi hagi més rehabilitació, doncs el que fem és anar convertint el parc i, sobretot, el que aconseguim disminuir és la demanda de calefacció amb totes les rehabilitacions energètiques i convertint aquest consum de combustibles fòssils elèctrics. Aquest seria una miqueta l'evolució. Les altres parts dels pastissos, com podeu veure, doncs, hi ha poca previsió de canvis tecnològics significatius i el gran gruix doncs, el tindríem amb l'aigua calenta sanitària, que seria el lila, que també veiem com es va reduint molt, i el de calefacció. Per tant, ja parlem d'estratègies concretes per aconseguir aquesta electrificació en el cas dels edificis i tindríem la bomba de calor i la generació d'aigua calenta sanitària. La cuina doncs, la podem tenir també, però seria molt petita i amb tots els edificis nous que ja són 100% elèctrics ja és elèctrica. Amb els altres doncs, anar canviant, però és un consum molt minoritari en comparació amb els altres dos. I el de vehicles, perquè els edificis també dormen aquests vehicles, però en parlarem a la propera part. Bomba de calor per situar-nos a tots i perquè tots ho tinguem clar, doncs aquest seria un dels diagrames habituals per reconèixer-ho, amb aquesta unitat exterior, la unitat interior, que seria on hi havia la caldera, doncs es posa aquesta unitat interior, que cal que tingui molt sovint aquest acumulador. Per tant, podríem dir que si ens imaginem una caldera actual, el que ens cal és un aparell que gairebé ocupa el doble, que és com una nevera d'alta. I aquesta bomba de calor el que fa és alimentar tant l'aigua calenta sanitària com la calefacció, que aquí està representat amb uns radiadors, però pot ser terra radiant, poden ser fan coils, poden ser diferents opcions tecnològiques. Aquest és el canvi que ens cal avançar, és a dir, treure les calderes per aquest quadradet que tenim aquí tecnològic i mirar si a la vegada cal adaptar la resta de distribució que hi ha dintre dels habitatges. Quan parlem de bomba de calor, de què hem de parlar? Doncs, primer de tot, és que funciona amb electricitat i no amb gas. Per tant, veiem que l'electricitat doncs, és més econòmica que el gas. Veiem, perdó, no, acaba sent més cara. Per tant, es multiplica per 3 el consum d'electricitat. Disculpeu. El que és molt més eficient és la bomba de calor, que té aquest rendiment d'aquest 425% en funció d'una caldera. Tots són números aproximats, eh? On, per tant, la bomba de calor millora amb un 4,5% el rendiment, però això soluciona la part de que l'electricitat doncs, sigui més cara. El cost de funcionament al final, doncs, el que veiem són una mica les dades aproximades del que ens costa per quilowatt hora
I, per tant, el que veiem és que funcionar amb una caldera o funcionar amb bomba de calor, fent números rodons i per presentacions, cada cas l'hauríem d'analitzar amb carinyo, doncs el que veiem és que ens estalviem al voltant d'uns 100 euros a l'any o que hi ha aquest estalvi de l'1,5. Però, en canvi, quan anem al cost d'adquisició, doncs l'impacte és majúscul. És a dir, una bomba de calor acostuma a costar, podríem fer números rodons o intentem fer números rodons per contextualitzar tot això, doncs uns 5.000 euros més que una caldera bona. Amb la qual cosa, fent números fàcils que podeu fer tots, si tenim un sobrecost de 5.000 euros i el que fem és estalviar-nos uns 100 euros a l'any, doncs el que ens costa és una barbaritat, per no dir que no recuperarem mai aquest sobrecost de la inversió. Per tant, estem demanant un canvi tecnològic cap a una tecnologia que no serà més còmoda, però serà difícil econòmicament de justificar aquests canvis. Aquí veiem, per contextualitzar tot això que us estava explicant, doncs el cost de calefacció d'un habitatge segons l'OCU el 2023, on veiem aquesta bomba de calor que seria la segona, aquests 306 euros. Si anem amb una caldera, doncs gairebé li fica el mateix import. Si anem altres calderes de gasoil, si anem altres, doncs són alguns bastant més cars. Però bàsicament quan comparem amb calderes, doncs una miqueta això que us comentava, que un dels estalvis optimistes que podem aconseguir són d'aquests 100 euros. I aquí veiem el cost de funcionament per tecnologia. Des de la geotèrmia i aerotèrmia, que serien dues bombes de calor amb funcionaments diferents, una amb l'aire i l'altra amb el terra, però veiem que comparat amb el gas natural, doncs la diferència és poqueta i, per tant, costa molt. El canvi no és econòmicament fàcil i, per tant, costa molt de tirar o que veiem aquesta transformació cap aquí. Aquí, en canvi, veiem l'ordre d'inversió, per tant, estan de les més cares a les menys cares. I el que és interessant és posar-hi números, que aquí és una mica el que he intentat posar-vos, una miqueta del que costa amb una instal·lació de caldera de gas més radiadors. Doncs veiem aquests valors de 7.500 euros, però si anem a aerotèrmia més terra radiant, doncs l'import és molt superior. Si a més volem fer refrigeració, perquè el terra radiant pot ser refrescant, però no fa aire condicionat. Per tant, si posem fancoils per refrigeració, doncs la bomba de calor ha de tenir més sortides, hem de ficar la instal·lació dels fancoils. Si anem només a aerotèrmia amb fancoils, per tant, no anem ni a radiadors ni a terra radiant, sinó que tot ho fem per aire, doncs llavors la inversió és una mica més controlada, però continua sent més cara que la caldera més radiadors. És a dir, que mirem com ens ho mirem, el canvi aquí serà difícil. I per tant, el que cal és un programa d'ajuts o buscar palanques per poder activar aquesta transformació. Això ja existeixen i des de fa uns anys tenim el programa PRE de rehabilitació energètica, hi ha uns programes de rehabilitació de l'Agència de l'Habitatge, tenim el PRE 5.000 per municipis de menys de 5.000 habitants, el PIREP pel cas dels edificis públics, el DUS també per projectes singulars i hi ha unes bonificacions fiscals. I ara també s'hi ha afegit el sistema CAE, que és aquest sistema que per l'estalvi energètic que pugui generar, doncs hi ha unes empreses interessades en aquest estalvi energètic i, per tant, et faran una contraprestació que esperem que sigui econòmica. Traduint això a números, en el cas dels ajuts, el que tenim fins ara, però el PRE està tancat i el PRE 5.000 es tanca d'aquí 10 dies, doncs els ajuts, el d'habitatge encara està vigent, poden ser superiors al 60% del cost elegible. És a dir, que dels costos que us he ensenyat anterior, doncs es poden rebre ajudes del 60% amb un cost, podríem dir, humà i personal elevat, perquè el tràmit de les subvencions doncs és complicat, per no dir molt complicat, és llarg, és a dir, des que fas la subvenció fins que cobres poden passar 2 anys i pot ser que no l'acabis cobrant. Hi ha una certa incertesa de si al final has fet alguna cosa malament. Per tant, l'ajuda és molt elevada, però la inversió l'has d'haver fet i la recuperació és al cap de molt de temps, amb la qual cosa és poc atractiu per gran part de la ciutadania. Les bonificacions fiscals és molt més ràpid. A més, tots aquests ajuts, totes aquestes inversions en rehabilitació no tributen i tenim un ajut que pot ser al voltant de 3.000 euros. I els CAEs, per l'estalvi energètic que fas, doncs veiem que s'estan oferint ara mateix al voltant de 500 euros de descompte. Esperem que això pugui arribar a pujar fins a 1.000. Però, per tant, ara amb bonificacions fiscals i els CAEs, doncs ens podríem situar al voltant de 3.000, 3.500, 4.000, que una miqueta el que hauríem de superar, torno enrere, seria aquest gap que tenim d'aquests 5.000 euros de la inversió addicional. Però, per tant, això que estem veient ara d'aquests ajuts més els CAEs, més les bonificacions, encara no és una pràctica habitual i, per tant, això ens cal acabar d'activar i segurament ens caldran altres programes d'ajut més fàcils per a la ciutadania. No només d'instal·lacions, no em focalitzo només en la bomba de calor, el missatge sempre el tenim molt clar, que primer és la reducció de la demanda,
i, per tant, ens cal primer millorar els edificis i després millorar les instal·lacions. Però sí que és cert que en comunitats de veïns a vegades costa molt tirar endavant reduccions de demanda, millorar les façanes o les cobertes, i, en canvi, cadascú a Catalunya habitualment té la seva caldera i quan s'espatlla, tard o d'hora l'has de canviar. I, per tant, hi ha una oportunitat de passar a electrificació, però caldrà que econòmicament sigui atractiu, cosa que ara mateix no ho és. Passo a la segona part de la presentació, que seria el cas de la mobilitat. Sí, i el que Lluís, tenim en mobilitat... tens set minuts, d'acord? Fins a les 11. Perfecte. Doncs el que veiem en el cas de la mobilitat és els usos fins ara, sobretot amb combustibles fòssils, i com els hem d'anar transformant per arribar a aquest 2050 amb una electrificació de tot allò que no està electrificat fins ara. Les xifres de la mobilitat és que representen un 40% del consum, són responsables del 30% de les emissions. Això d'aquí se m'ha colat, així que me'l salto. Aquí el transport rodat, que és el que fem els particulars i els que anem amb cotxes i vehicles similars per carreteres, som aproximadament el 75% de les emissions, és a dir, que moltes vegades pensem més en avions i en grans consumidors, però d'aquests n'hi ha molt menys i amb menys rati, en canvi, hi ha molt més volum de transport rodat. També comentem la prohibició de vehicles de venda de vehicles de combustió el 2035 i aquest reglament que el que farà és que hi hagi molts més punts de recàrrega disponibles que s'identifica com una barrera cap a la mobilitat elèctrica. Aquest focus amb la mobilitat elèctrica, doncs a l'esquerra, primer de tot, per parlar de les emissions. És a dir, quan anem a transports el més saludables possibles, caminar a bicicleta, doncs després ja vindria gairebé el que seria el vehicle elèctric, que aquí es presenta en aquest 99, i aquí tenim autobusos també, que és aquest transport col·lectiu, que per tant el que busquem és transport col·lectiu que minimitza molt les emissions i si pot ser elèctric, esperem que sigui elèctric, doncs encara millor. I sempre el comparem amb els dos últims, que és aquest impacte tan elevat que tenen els cotxes de gasolina i dièsel. A la dreta veiem la implementació de vehicles elèctrics per cada 1.000 vehicles. Doncs el que veiem és un percentatge, bàsicament el que volem és comparar i veiem com nosaltres, en aquest cas Espanya, està molt per sota del que hauria d'estar juntament amb la resta d'Europa. Per tant, no portem bé els deures aquí a Catalunya. El tema de les emissions, per si algú té més interès, doncs tindreu aquesta presentació una mica el que parlava d'aquest transport rodat, on un 45% podríem dir que és ciutadans i un 30% és el camp d'autocars, camions més professionals. I després veiem l'impacte de la resta de mobilitat i, per tant, on tenir una mica aquest escenari. Moltes vegades es dubta o es posa en qüestió la reducció d'emissions dels vehicles elèctrics a través de la producció de les bateries. Hi ha bastants estudis, en aquí en teniu un, on una miqueta el que veiem, primer de tot, quan s'utilitza el cotxe, les emissions en aquell lloc passen a zero, excepte les emissions dels pneumàtics i del vehicle, que són petites, però són petites, i el que veiem és que al fabricar aquestes bateries i omplir aquestes bateries d'energia, que és un pas molt important, doncs el que veiem és que en tots els estudis que podeu anar trobant hi ha una reducció molt significativa de les emissions de CO2 que hi pugui haver en un cotxe de combustió, en un cotxe elèctric. A més, si evolucionem cap a un escenari de mix energètic renovable, per tant, carreguem la bateria amb energia renovable, doncs el que veiem és que el salt que hi pot haver, és a dir, que aquí no hi ha possibilitat de millora i, en canvi, l'elèctric encara pot anar reduint i reduint les emissions i, per tant, hi pot haver un salt de reducció del 80% de reducció d'emissions. Actualment és del 66%. Una mica aquí segons els mix energètics de cada país. Per tant, aquí el missatge clar, però el que veiem és que, malgrat aquestes evidències, l'evolució de vehicles elèctrics a nivell mundial doncs és la que podeu veure aquí. És a dir, que va incrementant, però encara estem molt lluny d'un canvi significatiu o que passem o que ens apropem a la meitat. Si anem a Europa, la promig a dia d'avui està al 23% de les noves matriculacions són elèctriques. Malauradament, Espanya i Catalunya, des de fa un parell d'anys, estem encallats al 10-12%. Per tant, quan vas al concessionari, la gran majoria de vegades, a dia d'avui encara te'n vas amb un cotxe de combustió. El cotxe és molt interessant perquè, a més, els edificis a dia d'avui amb la generació d'energia elèctrica amb energies renovables, més l'electrificació dels edificis, més que tindrem una bateria que pot donar energia a una casa pel voltant d'una setmana de manera continuada, el que fa és una unió d'edificis amb l'electrificació de les cases i l'electrificació del vehicle, que és una unió bastant interessant i un cercle virtuós
amb la qual cosa podem empoderar la gent a jugar amb com consumir i alimentar la seva energia. Com fer aquesta recàrrega en els edificis està solucionat i normativament està tot treballat i hi ha el dret de recàrrega que no hauria de ser una barrera. En aquest cas no passa com la bomba de calor. En aquest cas el gran problema és que els números surten i malgrat que els números surten no aconseguim que la gent surti del concessionari amb un cotxe elèctric. Els ajuts del programa Moves, que estan actius des del 2020, ens donen un ajut de 4.500-7.000 euros. Per tant, molt significatiu. Quan anem a l'impost de municipis de circulació, acostuma a estar bonificat amb un 75%, per tant, ens estalviem diners cada any. I en aquest cas, el combustible és molt més econòmic, l'electricitat, que la gasolina. Si el fem anar al cotxe uns 10 anys amb uns 15.000 quilòmetres a l'any, que és una dada conservadora, doncs el que fem és estalviar-nos 9.000 euros. Els cotxes elèctrics són aproximadament entre uns 5.000 i 8.000 euros més cars que el de combustió. Si sumem l'ajuda del Moves, que s'acaba a final d'any, al desembre, segur, n'hi haurà una altra, més la bonificació, més la reducció del cost pel combustible, el cotxe elèctric a dia d'avui és més econòmic que el cotxe de combustió, però malgrat això no aconseguim que hi hagi aquestes compres. A més, el cotxe elèctric també tindrà, amb la nova publicació del sistema CAES, un descompte per l'estalvi energètic que assolirà. Per tant, encara hi afegirem un descompte addicional. Un mapa molt ràpid perquè veieu a tot el món com fent cotxes elèctrics és l'ús del vehicle, t'acaba estalviant diners. I t'acaba estalviant diners d'una manera significativa que en aquest cas sí que justifica la compra del vehicle elèctric. I per acabar, dues estratègies, perquè entenem que llavors la limitació no és el fet de voler-te comprar el cotxe elèctric, sinó la por a on carregaré. Doncs el que estem demanant a nivell municipal i sobretot municipal és que els aparcaments municipals o els que estan en l'àmbit municipal però que són d'ús privat, aconseguim que hi hagi una recàrrega vinculada habitual. És a dir, que entre el 10 i el 20% de punts de recàrrega hi hagi una opció per poder carregar aquests vehicles, que no hagin de fer la instal·lació a casa seva i que puguin trobar en els aparcaments municipals un lloc on fer la recàrrega un copet a la setmana. També som conscients que cal que hi hagi electrolineres municipals o no municipals, però han d'estar a prop del municipi, perquè la gent quan té urgències o quan hi ha usos professionals a l'hora de fer logística o de fer desplaçaments excepcionals, has de poder carregar sense tenir mal de caps. Aquí el que tenim és un rati, que demanarem o estem demanant als municipis, que és que hi hagi entre 1 i 1,2 kW per vehicle elèctric pur en aquell municipi o a prop d'aquell municipi. Com es tradueix això, aquests dos criteris? Aquí veiem tres poblacions, la 1, la 3 i la 5, on tenen un parc de vehicles. Hi ha una hipòtesi que el 15% de vehicles són elèctrics, molt per sobre del que està a dia d'avui. També el que fem és analitzar quants vehicles dormen al carrer, perquè els que dormen al carrer, amb aquesta fletxa ho veieu, són els que necessiten carregar un o dos cops per setmana i necessiten un lloc on carregar, que és on demanem que els aparcaments privats o municipals ofereixin aquesta recàrrega puntual amb unes quotes acceptables, que sigui un o dos cops per setmana. No aparcar el cotxe sempre, sinó de manera habitual aparcar-lo un dia a la setmana per poder carregar-lo, perquè amb les autonomies que tenen a dia d'avui en tenim suficient. Però, a més, els cotxes elèctrics tenen urgències i tenen imprevistos. I, per tant, aquest rati de 1,2 kW per vehicle elèctric amb carregadors de 150, perquè s'ha de carregar en poc temps, en 20 minuts, 15, 10, i, per tant, surten aquest volum de punts de recàrrega que si els agrupem amb electrolineres, com una benzinera, on hi ha més d'un carregador, doncs el que veiem és que són 2 o 6 electrolineres en aquests casos. Aquest seria una miqueta... Això està relacionat amb la directiva d'eficiència energètica, que ja s'ha comentat abans, per tant, m'ho salto. I aquest acord de la Unió Europea del reglament AFIR el que fa és que a tots els trams de carreteres que no són bàsiques, sinó que són de transport habitual, hi hagi d'haver molts punts de recàrrega i d'una alta potència els propers anys. Aquí està el resum, però amb la següent diapositiva es veu millor, on veiem que en vies ràpides hi ha necessitat de vehicles per lleugers i per pesats, on veiem quina potència ha de tenir, cada quants quilòmetres i quin tipus de carregador s'ha d'anar posant. I com veieu, la sol·licitud d'aquests punts és ja 2025, 2027, per tant, hi ha una feina intensiva que haurà de fer el Ministeri i la Generalitat per afavorir que hi hagin aquests punts de recàrrega en vies ràpides i en vies secundàries per mirar que la recàrrega deixi de ser una barrera a la possible electrificació d'aquests vehicles que després també impacten en els edificis. I això és tot. Espero no haver-me passat molt de temps i a la vostra disposició.
Doncs moltes gràcies, Lluís. La veritat és que molt interessant i molt, molt organitzat i estructurat. Si un cas, com que... Bueno, anem bé de temps. La veritat és que crec que fins i tot tindrem temps per fer les preguntes. Gràcies, Maria, per els aplaudiments. És veritat, aplaudiments pel Lluís, si us plau. Malgrat siguem online, això ajuda moltíssim. Que, escolta, té molta feina, a sobre està encostipat. Se li ha d'agrair moltíssim. Veig mans aixecades. Us recordo que les preguntes i respostes les farem pel xat, d'acord? I ho farem després de la presentació de Maria de manera agrupada. Així, d'aquesta manera, dono pas a la Maria Manzano. Aquí canviaré el castellà, d'acord? Maria Manzano, ella presentarà pues, l'estratègia per a la creació de plans de calefacció i refrigeració. És de la Fundació Renovables. Ella, Maria Manzano, és responsable de combustibles i mercados de la Fundació Renovables, enginyeria química, con máster en transición energética y es autora principal de un documento que ha salido este año, hace relativamente muy poco, así, salido del horno eléctrico, de estrategia para la creación de planes de calefacción y refrigeración. María, cuando quieras puedes compartir pantalla y yo de mientras lo que hago voy a compartir el enlace de este documento en el chat para que podáis consultarlo. Genial, muchas gracias Aniol. Bueno, como ya ha dicho Aniol, soy María Manzano de Fundación Renovables. No sé si estáis viendo la pantalla. Sí, estamos viendo. Vale, genial. Soy María Manzano de Fundación Renovables, bueno, y quería empezar hablando un poco del proyecto de Fundación Renovables. Llevamos desde 2010 con el objetivo de hacer un cambio de modelo energético, implantar una nueva cultura basada en el ahorro, la eficiencia a través de la electrificación y las energías renovables. Para conseguir la transición energética tenemos un enfoque transversal abordando áreas como la movilidad sostenible, la regeneración urbana, la rehabilitación de edificios o políticas climáticas, entre otras. Entonces, bueno, antes de hablar de los planes de refrigeración y climatización, voy a poner un poco en antecedentes. Como sabemos, la Unión Europea tiene el objetivo, como ya han dicho mis compañeros antes, de alcanzar la transición energética y la descarbonización y de llegar a cero emisiones en 2050. Este objetivo lo abordamos interviniendo en todos los sectores que están involucrados en la generación y el consumo de energía, porque es donde se producen el 80% de las emisiones. En este contexto, la Unión Europea lleva desde 2020 proponiendo una serie de políticas encaminadas a la transición energética en el marco del Pacto Verde Europeo. Entre todas las políticas y medidas que ha propuesto se encuentra la nueva directiva de eficiencia energética de la que ya ha hablado mi compañero Alfons, presentada en septiembre de 2023. Esta directiva, como ya ha dicho él, aborda una serie de puntos como el empoderamiento de la ciudadanía en el sistema energético, la protección de personas vulnerables o la necesidad de que las administraciones públicas adquieran un rol ejemplificante, entre otros. En ella también se incluye específicamente la obligación de establecer un plan de climatización y refrigeración para municipios de más de 45.000 habitantes. La refrigeración tendrá un papel especialmente importante en nuestro país. Entonces, ahora vamos a hablar un poco de lo que supone esta normativa en nuestro país, ¿no? Tenemos 162 municipios con ayuntamientos de más de 45.000 habitantes. Particularmente de la red de la Xarxa hay 28 municipios que cuentan con más de 45.000 habitantes. Y la transposición de esta directiva se tendrá que hacer antes de octubre de 2025. Bueno, ahora vamos a ver un poco las características que debe tener un plan de frío y calor que se especifican en el artículo 25 de la directiva. En primer lugar, se debe hacer una estimación cuantitativa del potencial de eficiencia energética por áreas, es decir, cuantificar las soluciones energéticas qué eficiencia nos aportarían. Sabiendo esta estimación, tenemos que hacer una estrategia para aprovechar el potencial detectado. También será necesario cumplir con el principio de primero la eficiencia energética,
que aparece en la misma directiva y que obliga a seleccionar las medidas que incrementen lo máximo posible la eficiencia energética. Este plan debe contar con la participación de todas las partes interesadas y del público en general. Se considerará la infraestructura energética existente, identificando oportunidades de mejora y modernización. Y también debemos tener en cuenta las necesidades de las comunidades locales para hacer planes más adaptados. Por otra parte, se pone de manifiesto la necesidad de evaluar el papel de las iniciativas locales como las comunidades energéticas y otras iniciativas ciudadanas. Además, se especifica la necesidad de hacer un análisis de aparatos y sistemas en el parque inmobiliario para localizar aquellos menos eficientes y cuáles de estos se encuentran en hogares vulnerables. Se deben evaluar, por otra parte, las fuentes de financiación para poder llevar a cabo las políticas y medidas. Se debe contemplar una trayectoria a lo largo del tiempo para llegar a la neutralidad climática, es decir, este plan tiene que ser a largo plazo, no se puede hacer todo en 1 o 2 años. Y, por supuesto, esto aparece en otro capítulo específico de la normativa, los organismos públicos tienen una labor ejemplificante y también la tienen a la hora de sustituir los equipos ineficientes. Por último, plantean la necesidad de evaluar sinergias con autoridades regionales y vecinas. Bueno, pues ¿cuál es el objetivo de la Fundación en todo esto? Pues simplificar la creación del plan de los municipios cubriendo todos los puntos que son necesarios según la directiva. Para ello será necesario que el diseño técnico esté englobado en un marco de financiación que a su vez cuente con la parte de participación pública. Entonces, la parte de diseño técnico, como podemos ver, es la que va a cubrir la mayor parte de los puntos. La financiación es necesaria, pues, para el punto de financiación. Y luego tendríamos, en cuanto a la participación pública, cubrimos otros 4 puntos. Y hemos hecho un apartado especial de comunidades energéticas para recoger mucho mejor las características especiales que tiene este punto. ¿Por qué lo hemos desarrollado desde Fundación Renovables? Pues bien, porque ya tenemos experiencia realizando hojas de ruta energéticas para municipios de gran tamaño como Madrid, Vitoria, Valencia y territorios como la Comunidad Valenciana. Bueno, voy a empezar a describir un poco cómo es el plan o la guía para el plan que hemos propuesto y vamos a empezar con la parte de diseño técnico del plan, que recordamos es la que cubría más puntos. Entonces, en primer lugar vamos a establecer 3 ejes independientes que se complementan y que consideramos clave en un plan de frío y calor a nivel urbanístico. Estos serían el cambio de equipos, que también incluiría las redes de calor, la rehabilitación pasiva de edificaciones y la renaturalización de espacios urbanos. Teniendo claros los ejes, llega la hora de aterrizarlos en el territorio y hemos diseñado una metodología que vamos a explicar a continuación que nos ayuda a elegir las zonas prioritarias para cada eje. Una vez tenemos claras las zonas seleccionadas, seleccionamos aquella medida que más se adecue a la zona y para ello vamos a dar una serie de factores a tener en cuenta. Vale, vamos a empezar explicando la metodología para elegir la zona. Se debe hacer para cada uno de los 3 ejes que hemos explicado, ¿no? Entonces, en primer lugar, necesitamos hacer una recopilación de datos actualizados. Este paso es clave para un diagnóstico de la situación en la que nos encontramos para establecer un plan lo más adecuado posible. Los datos variarán en función del eje en el que estemos trabajando. Una vez tenemos claros los datos, debemos representarlos en formato cartográfico, es decir, hacer mapas o capas de datos independientes. Esto lo vamos a hacer para continuación poder comparar las capas de datos entre sí. ¿Qué es lo que sucede? Que vamos a tener diferentes tipos de valores. Vamos a tener valores cuantitativos que además van a estar en distinta escala y midiendo diferentes cosas. Después vamos a tener valores cualitativos y por último vamos a tener también valores de verdadero o falso. Como queremos medir todo, tenemos que estandarizar las capas para de esta forma tenerlas todas en la misma escala, que bien puede ser una escala de 0 a 10.
Entonces, por ejemplo, para datos cuantitativos podemos tomar el valor más bajo para que sea 0 y el más alto para que sea 10. Para valores cualitativos asignamos mayor puntuación a aquellos espacios en los que sea prioritario intervenir y para ver valores de verdadero o falso asignamos valores de 0 o 10. Vale, a continuación lo que vamos a hacer, una vez tenemos una puntuación dentro de las capas, va a ser darle una puntuación a la capa en sí, para poder evaluarlas todas juntas. Entonces, ¿cómo damos ese peso? Pues tenemos tres opciones. Podemos, o sea, ¿cómo elegimos, digamos, el peso de cada una? Tendríamos el criterio de expertos, por ejemplo, una consultoría, la equiponderación, que supondría darle el mismo peso a todas las capas, y la participación de grupos de interés, es decir, encuestar a todos los actores que el ayuntamiento considere relevantes. Una vez tenemos las capas ponderadas de acuerdo con los criterios que hemos seleccionado, tendremos, tras una superposición, las zonas prioritarias sobre las que actuar. Entonces, una vez tenemos estas zonas prioritarias sobre las que actuar, debemos elegir las medidas. ¿Cuáles son las medidas para cada eje? Pues bien, en el primer eje tendríamos los equipos de climatización, en el que las posibles medidas implican un aumento de la eficiencia a través de sistemas de climatización como la bomba de calor individual y la bomba de calor colectiva y las redes urbanas de frío y calor. Seleccionaremos la zona de actuación priorizando aquellos hogares que se encuentren en situación de vulnerabilidad, las zonas con mayor demanda de frío y calor, aquellas zonas donde los consumos dependan de combustibles fósiles y los edificios de la administración pública. Después vamos a seleccionar la medida a implementar en función de si tenemos potencial de aprovechamiento de calor y o frío para implementar redes de calor. También tendremos en cuenta si es necesaria refrigeración o si tenemos calefacción individual o central, ya que es más sencillo acoplar un edificio a una red de calor si tiene sistema de calefacción central. Segundo eje será la rehabilitación pasiva de edificios que tiene el objetivo de reducir el consumo a través de mejoras constructivas. En este eje las posibles medidas son la rehabilitación parcial o la rehabilitación integral. Tendremos en cuenta, priorizaremos aquellas que se han construido antes de que se aprobara el código técnico de la edificación, aquellas con peor calificación energética y las que pertenecen a colectivos vulnerables y a la administración pública. Y luego para elegir las medidas pues tendremos en cuenta la climatología, es decir, pues se hace más, es un sitio más caluroso, a lo mejor priorizaremos en una rehabilitación parcial instalar toldos y si es edificio protegido o no. El último eje no está incluido explícitamente en la directiva, pero es de vital importancia ya que reduce el efecto isla de calor y mejora la calidad ambiental de los espacios urbanos. En él las medidas a implementar son espacios verdes y azules, el arbolado de las calles y la instalación de cubiertas o fachadas verdes. Para decidir las zonas, consideraremos prioritarias aquellas en las que no hay zonas verdes y azules cercanas, si hay efecto de calor y si hay mucha población. Y luego para el tipo de medidas, pues ya consideramos la climatología y si hay espacio disponible para la renaturalización. Ahora pasaríamos a todo el apartado de financiación. Voy a intentar pasar esto un poco más deprisa porque lo ha comentado antes el compañero Lluís. Por otra parte, tendríamos pues eso, financiación. Pues tendríamos instrumentos tradicionales, instrumentos probados y en crecimiento. Los instrumentos tradicionales son las subvenciones, los incentivos fiscales, que son bonificaciones e impuestos, o los préstamos. En cuanto a instrumentos probados y en crecimiento, pues tendríamos las subastas y concursos que permiten incentivar la eficiencia premiando aquellos proyectos con menor coste por megavatio hora. Y por último, tendríamos el crowdfunding o match funding, en el que una institución pública que dispone de presupuesto para apoyar a un sector hace un llamamiento para que se publiquen distintos proyectos y ver cuál es el que mejor encaja. Vale, por otra parte tendríamos la parte de participación pública, en él especificamos cómo identificar grupos de interés, qué herramientas podemos utilizar para involucrar a
grupos de interés, el análisis de impacto interés de los distintos grupos y luego cómo hacer difusión del proceso participativo y cómo hacer una evaluación correcta del proceso participativo. Por último, como hemos dicho, teníamos un apartado especial para las comunidades energéticas. Las comunidades energéticas son una forma de participación y asociación colectiva en torno a la energía en la que los miembros producen, almacenan, consumen y o gestionan la energía de diferentes formas. Los ayuntamientos pueden participar en estas comunidades energéticas como promotor, brindando ayuda legal, como un socio más, como facilitador, cediendo sus cubiertas o espacios para reuniones, como soporte, asesorando a las comunidades energéticas a través de las oficinas de transición energética o como financiador. Bueno, por último, ya en conclusión, estos planes no solo garantizan la mejora de la calidad del aire gracias a la renaturalización, sino que también garantizan el confort térmico, la disminución del gasto económico, puesto que los aparatos más eficientes van a ser los que menos gasto supongan, la mejora de la salud física y ambiental de la ciudadanía y la recuperación del espacio urbano. Bueno, esto ha sido todo. Muchas gracias.